Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. Inici de l'any Espriu amb un acte solemne al Palau de la Música. L'any Espriu, que porta per lema el seu vers «Ens mantindrem fidels», ha arrencat oficialment al Palau de la Música. Ha estat una cerimònia de reivindicació nacional, no només pel compromís d'Espriu, sinó per la coincidència amb l'aprovació al Parlament el mateix dimecres de la Declaració de Sobirania de Catalunya. Salvador Espriu i Castelló és un dels autors més insignes de les lletres catalanes. La profunditat i l'alta significació de la seva obra, reconegudes per la crítica internacional, són mereixedores de la major atenció i la màxima consideració. De la mateixa manera, l'exemplaritat de la seva actitud en una de les situacions històriques més adverses per a Catalunya, que se sintetitza en les seves paraules: «Ens mantindrem fidels per sempre més al servei d'aquest poble», constitueixen un llegat que ha de romandre en la memòria dels catalans. L'obertura de l'any Espriu ha comptat amb la participació de poetes com Miquel de Palol, que ha glossat la figura d'Espriu, d'actors com Pere Arquilloé, Josep Maria Pou o Pep Tossar, i cantants com Sílvia Pérez Cruz o Marissa Martins, que han interpretat les cançons que Raimon va compondre en poemes d'Espriu. Després del recital, el cor del Gran Teatre del Liceu ha ofert un fragment de l'òpera Nabucco de Verdi. Coincidint amb aquest primer acte, ja s'ha posat en marxa el web Any Espriu 1913-2013, que durant tot l'any s'anirà actualitzant de nous continguts i mantindrà l'agenda al dia. A més, també hi destaca la frase del dia. Els objectius de l'any Espriu són difondre l'obra i la figura de Salvador Espriu arreu de Catalunya i els territoris de parla catalana. Difondre l'obra i la figura de Salvador Espriu a Espanya i d'altres països. Impulsar la relectura i l'actualització de la seva obra i el seu llegat, mitjançant la participació dels creadors i les institucions de la cultura i de l'ensenyament, així com els mitjans de comunicació.